Quan la feina ho permet, l'Aina obre les portes del seu estudi de disseny, l'Oslo Gràfic Barceloneta. És una manera de donar a conèixer als veïns i curiosos del barri aquest nou espai de creació compartit. La nostra intenció era obrir-nos una mica, que la gent ens situï, perquè molta gent encara no ens coneix, vull dir, som relativament joves, i, i ens interessa que, que la gent sàpiga que estem aquí, però bueno, també cerquem que la gent conegui què són les arts gràfiques, què significa que, una, que és una edició, què significa la tècnica de serigrafia o de gravat. És per això que aquest any s'han sumat a Tallers Oberts, una iniciativa que convida la ciutadania a conèixer la feina dels artistes locals. Concretament, qui visiti aquest espai podrà fer i endur-se a casa una tela estampada mitjançant la tècnica de la serigrafia o bé contemplar una exposició efímera. anem a fer una barra d'argent de llei. Agafarem plata pura, argent pur i coure. I gràcies al poder del foc, amb el gas i l'oxigen, els licuarem per crear una única peça que començarem a treballar-la. Veure com es crea una joia pas a pas i en directe. És l'activitat que proposa Miquel Barberà a l'espai Hàbit del barri gòtic en el marc de tallers oberts. Aquest artista ja fa temps que hi participa i per ell és una oportunitat per explicar que encara es creen i es fan peces de joieria artesanals amb marca Barcelona. Estem recuperant oficis, estem recuperant formes de fer les coses. Aquí donem l'opció a veure com es treballa un ofici des de la pedra al metall, el domini de les tècniques, ancestral moltes d'elles, recuperades dels altres temps, dels perses, per crear peces contemporànies de joieria com aquestes que tenen al darrere més de 300 hores de feina i que es poden contemplar a l'espai expositiu de la joieria.